En moments de crisi i d'incertesa global com el que estem vivint amb la crisi sanitària de la Covid-19, és natural que puguem sentir por i un nivell elevat d'ansietat, i en alguns moments aquesta es pugui disparar en forma d'atac d'ansietat. La sensació d'ofec que pot provocar l'ansietat es pot confondre amb els símptomes de dificultat respiratòria que pot provocar la Covid-19 i augmentar així l'angoixa i la por a tenir-la. És per això que es fa necessari conèixer els símptomes de l'ansietat per poder diferenciar-los i gestionar-los i, a poder ser, rebaixar-los, per poder viure aquest estat d'emergència sanitària amb la màxima serenitat possible. La sensació d'ofec provocada per un atac d'ansietat és brusca i puntual i no va acompanyada de febre ni tos. Dura uns minuts i, tot i que els primers 10-15 minuts la sensació d'ofec pot ser intensa, desapareixerà abans d'una hora. Aquesta sensació d'ofec disminueix si realitzem un exercici de relaxació. En canvi, la sensació d'ofec provocada per la Covid-19 apareix després d'uns dies de febre, malestar general i tos seca continuada i persistent. Va augmentant d'intensitat progressivament i dura hores o dies. No disminueix al fer un exercici de relaxació, només disminueix amb oxigen. I un signe d'alarma és quan les persones amb febre i miàlgies de cop comencen a augmentar la freqüència respiratòria abans que comenci l'ofec. L'ansietat és una emoció natural i adaptativa. És un sistema d'alarma de l'organisme que ens alerta d'una situació amenaçant, real o imaginària. L'ansietat ens adverteix, ens prepara i ens mobilitza per respondre i protegir-nos. Depenent de l'amenaça, ens prepara per lluitar i atacar el possible perill, per fugir-ne o ens paralitza. L'ansietat pot produir 3 tipus de símptomes: els psicològics, els físics i els conductuals. Quan tenim ansietat podem sentir por, inseguretat, dificultats de concentració i atenció, sensació de buidor, pensaments negatius, por a perdre el control, a posar-nos malalts, por a morir-nos. El nostre cos pot expressar ansietat amb sudoració, tremolors, taquicàrdia, opressió al pit, tensió muscular, mal de cap, mareig i nàusees, respiració ràpida i sensació d'ofec, entre molts altres símptomes que pot presentar. I podem tenir reaccions com estar en estat d'alerta i hipervigilància, quedar-nos bloquejats, plorar, mostrar-nos més impulsius, fer moviments repetitius, o fumar, menjar o beure en excés, fer conductes evitatives, tenir insomni o dificultats per dormir tota la nit, entre d'altres. No totes les persones presentem els mateixos símptomes ni els experimentem amb la mateixa intensitat. Quan els símptomes de l'ansietat són molt intensos i no els podem rebaixar, apareix el que anomenem crisi d'ansietat. Conèixer els símptomes de l'ansietat per poder trencar el cercle viciós de por-angoixa ens permet gestionar-la. Trobar moments per distanciar-nos de tot el que té a veure amb la Covid-19, desconnectar de les notícies i les xarxes socials, parlar d'altres temes i descansar, ens ajuda a estar més serens quan hi tornem a connectar. Fer allò que sí que depèn de nosaltres, adaptant les expectatives a la situació actual de confinament, ens aporta seguretat i calma. Tornar al moment present centrant-nos en l'aquí i l'ara ens tranquil·litza. Per fer-ho, podem observar la respiració de manera conscient i preguntar-nos què necessito ara. Fer activitats que ens agradi i ens facin sentir bé i realitzar activitats artístiques que ens permetin expressar allò que sentim també ens ajuda a rebaixar l'angoixa. L'afecte també és molt important en moments d'incertesa i ansietat. Ara no podem abraçar-nos, però podem buscar altres maneres de mostrar-nos afecte per sentir-nos a prop. Per gestionar una crisi d'ansietat és important conèixer què és un atac de pànic, perquè això ens ajuda a reconèixer els símptomes quan apareixen i convèncer-nos de que no és res greu i que passaran uns minuts. En el moment de crisi podem distreure el pensament comptant enrere de 2 en 2, per exemple, i no centrar l'atenció en els símptomes. Para i respira de manera conscient, inhalant i exhalant de manera controlada, fent que l'exhalació sigui més llarga que la inhalació. Pots ajudar-te d'una bossa de paper o posant els llavis com si bufessis. Si pots, mantén el contacte visual amb algú que tinguis a prop i estigui tranquil. Respira al mateix ritme que ell.
Relaxa el cos amb alguna tècnica de relaxació si la saps i si no, simplement seu i respira. Si veus algú amb una crisi d'ansietat, acosta-t'hi, demana-li que et miri als ulls i amb veu calmada convida-la a respirar a poc, al mateix ritme que tu, i recorda-li que no és greu, que aviat passarà. Quan hem patit un atac d'ansietat, és freqüent tenir por a tornar-lo a patir en qualsevol moment i evitar aquelles situacions on s'ha donat l'atac d'ansietat. Això ens pot portar a entrar en un cercle viciós. La por a no saber com i quan s'activa l'ansietat ens augmenta l'angoixa, pensant que es dispararà en qualsevol moment i no podrem controlar-ho. Fem conductes evitatives que disparen l'ansietat i acaben produint el tan temut atac d'ansietat. És el que molta gent expressa com tenir por a tenir por. Conèixer millor l'ansietat, què la provoca, com funciona i quan es dispara, ens ajudarà a evitar aquest cercle viciós i rebaixarà l'ansietat. De totes maneres, si l'ansietat s'allarga o els atacs d'ansietat es produeixen sovint, cal buscar l'ajuda d'un professional. Hi ha moltes eines i recursos que ens permeten prevenir i gestionar l'ansietat. Per exemple, reestructurar pensaments i creences invalidants, o practicar ioga, la respiració abdominal, la tècnica de l'abraçada de la papallona, meditar. Fer diàriament exercicis de relaxació, centrant l'atenció en la respiració i en les sensacions corporals, ens ajuda a detectar com estem i a poder preguntar-nos què necessitem per trobar-nos millor. En podeu trobar al nostre canal de YouTube i també a internet.